Al centre del País Basc, entre Àlaba, Guipúscoa i Biscaia, es troba la bonica vall de l'Ènid, envoltada de cims emblemàtics com l'Amboto, l'Udalaitz o el Pic Orkatzategui. Aquest darrer és el que pujarem en companyia del guia de muntanya Oixé Larrieta i ho farem tot passant per un indret màgic, totalment de pel·lícula, l'anomenat Ull d'Aitzulu. Es tracta d'una immensa cavitat calcària amb un gran forat a la part superior i un altre que dona les parets verticals del vessant est del Pic d'Orkatzategui, talment com si es tractés d'una gegantina finestra ovalada. Posteriorment, un llarg i suau camí ens condueix fins al cim, des d'on es gaudeixen d'unes vistes esplèndides per damunt del pantà d'Urkulu, mirador privilegiat de l'interior d'Euskadi.